Avui al Vallès Educa iniciem el programa recuperant el reportatge que vam fer a l'Escola Font Freda de Montcada i Reixac el passat mes de març, per recordar el seu projecte educatiu d'escacs i on vam comptar amb el prestigiós periodista Leoncho García. Recordarem la sortida que van fer el mes d'abril els alumnes de l'Escola Jaume Viladons de Sabadell a una de les empreses més emblemàtiques de la seva ciutat. Finalitzarem el programa tornant a l'escola Els Aigüerols de Santa Perpètua de Mogoda per recordar quin era el seu projecte educatiu i com, des del propi centre, es potencia la relació família-escola. Comencem! Iniciem el programa d'avui parlant de l'aprenentatge dels escacs a les escoles i conversem amb el periodista del diari El País, Leoncho García, aprofitant la seva estada a Sabadell. En Leoncho és un investigador especialista en escacs i ens explica quina és la situació a les escoles de Catalunya en aquesta matèria. En el curs 2012-2013, la Generalitat promovió una experiencia piloto diseñada por las universidades de Lleida y Girona que dio unos resultados magníficos. Aquellos alumnos que aprendieron ajedrez pedagógico, no a jugar al ajedrez, sino que les dieron clases de ajedrez con fines pedagógicos en horario lectivo en los colegios, desarrollaron bastante más su inteligencia en muchos parámetros que los del grupo control, o sea, que los de los alumnos que no aprendieron ajedrez en el mismo tiempo, y además mejoraron notablemente sus notas en matemáticas y en comprensión lectora. Sin embargo, los propios promotores del estudio reconocieron que para que sea perfecto, ese estudio necesitaría que el número de alumnos en el grupo control, o sea, entre los que no juegan al ajedrez, pero se comparan sus resultados con los que sí aprenden ajedrez, fuera un poco mayor. Entonces, están repitiendo el estudio con un grupo mayor. Los resultados finales científicos no se sabrán hasta el próximo otoño, pero ya tenemos una percepción muy positiva que refuerza los primeros resultados. Y además han hecho una encuesta entre los maestros, o sea, entre los docentes que han aprendido el ajedrez suficiente para enseñárselo a los alumnos, y el índice de satisfacción entre los maestros es superior al 85%. Davant d'aquests estudis tan positius, ens hem apropat a l'Escola Font Freda de Montcada i Reixac. Des de fa 6 anys, els professors van ser pioners en prendre la decisió d'incloure els escacs de forma pedagògica dins del currículum escolar, aprofitant la sisena hora. Un cop es va eliminar aquesta sisena hora, els professors van valorar que no es podia perdre aquesta matèria tan beneficiosa pels alumnes i han continuat fent esforços per fer-hi lloc. Aquest projecte, en un inici, va començar quan a les escoles tenien la sisena hora. Llavors teníem una hora extra amb la que comptant el nostre currículum. Allà és quan vam decidir l'escola incorporar els escacs al nostre currículum. Llavors vam veure que als nens els agradava moltíssim i a més també vèiem tota la sèrie de coses bones que comportava el fet de fer escacs, ja que és un joc que desenvolupa molt les habilitats tant a nivell d'aprenentatges com a nivell d'actituds. Llavors depèn una miqueta de les hores que podem aconseguir a l'escola, doncs o muntem com un taller o fem un grup partit amb una altra assignatura, doncs, per exemple partim amb informàtica o partim amb biblioteca. Es fa una mica de les classes teòriques reforçant el que ja saben i després hi ha tornejos, perquè als nens els encanta fer els tornejos i després doncs, cada vegada que acaba el taller, perquè van corrent els nens, doncs els hi encanta. Pensem i després actuem, ¿vale? Perquè això és el que estem aprenent als escacs, ¿vale? Que les coses han de passar un procés i després fer-les, però primer s'han de pensar. L'ensenyament pedagògic dels escacs, tal com es realitza a l'Escola Font Freda de Montcada, té múltiples beneficis en diferents àrees de l'aprenentatge dels nens i nenes. Diversos estudis realitzats per diferents universitats indiquen que els alumnes que aprenen la pràctica dels escacs no solament milloren en la intel·ligència cognitiva, sinó també en la intel·ligència emocional. Són nens que tenen molta capacitat d'atenció, són nens que tenen la memòria també la desenvolupen força, una mica el procés de preveure, o sigui, saber planejar les partides, saber el que passarà si jo moc aquesta o si jo moc aquesta, això també els ajuda molt
amb altres àrees. Hay unos 25 parámetros relacionados con la inteligencia que se desarrollan a través del ajedrez. Como supongo que dar la lista de los 25 sería muy largo, pues voy a contar los primeros que se me ocurren, ¿no? Control de sí mismo, memoria, concentración, pensamiento lógico, disciplina, atender a varias cosas a la vez, persistencia, en fin, hay muchísimos más. Lo que sí quiero señalar es que no solamente desarrolla lo que podríamos llamar inteligencia cognitiva, o sea, inteligencia normal, digamos, o pura, sinó també la intel·ligència emocional. Si l'escola ha apostat per aquest projecte és perquè ha cregut i confia en que jugant a escacs estem potenciant altres habilitats mentals. Aquestes habilitats ajudaran en el progrés d'aprenentatge dels nostres alumnes. Potser no és immediat, però a mig termini els nanos aprenen habilitats com la concentració, com l'anticipació. Abans de començar la partida, què hem de fer sempre, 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 sempre? Pues vinga. La inclusió dels escacs com a matèria pedagògica i la pràctica regular per part dels alumnes també té uns beneficis en la psicologia dels nens i nenes. Gràcies als tallers i classes que realitzen, s'està demostrant que els participants tenen una actitud molt més tranquil·la i reflexiva a les classes i una educació en valors entre els companys. Bona jugada, companys. Jo valoro molt tota la part de valors que es treballa amb els escacs, perquè estem treballant el respecte al company. Nosaltres tenim uns hàbits que els aprenem des que comencen les primeres classes, que és comencem la partida agraint al company que es posa davant meu a jugar, perquè molts nens no tenen oportunitat de jugar amb les famílies o tenen un entorn que no els és propici per jugar, però en canvi aquí tenen l'oportunitat i això s'ha d'agrair i s'ha d'ensenyar a agrair. Per tant, comencem la partida saludant el company i donant les gràcies per sentar-te a jugar amb nosaltres. I quan s'acaba la partida també donem les gràcies i felicitem el contrincant. Són una sèrie de valors a nivell d'aprenentatge i a nivell d'actitud que són molt bons perquè també saben que encara que perdin doncs no passa res. Vull dir que ho tenen molt assumit, que es perd o es guanya. Després, les habilitats socials, perquè saben que han d'estar seriosos quan fan la partida. És una mica un protocol, però que tot això els ajuda molt a control i totes aquestes coses. Fins i tot nens que són molt moguts, a vegades els veus concentradíssims jugant partides d'escacs. Acaba de publicar un estudio científico que está hecho por un psiquiatra español que se llama Hilario Blasco. Es un doctor que trabaja en el Hospital Puerta de Hierro de Madrid. Las conclusiones son muy impresionantes. Los niños con TDAH, o sea, el síndrome de hiperactividad y déficit de atención, en los casos leves y moderados se puede sustituir los fármacos por el ajedrez. S'està fent això amb èxit. A dia d'avui, la realització de classes pedagògiques d'escacs sembla una realitat molt propera a totes les escoles del territori. És per això que cal posar en valor els esforços realitzats per l'Escola Fontfreda per mantenir el projecte educatiu i consolidar la idea que la pràctica dels escacs ha d'estar a les aules de les escoles. El claustre va decidir que sí, que valia la pena per poc que poguessin mantenir els escacs, que era una cosa bona pels nens, a les famílies també els agrada molt, fins i tot hi ha pares que no saben jugar i els nens a casa els hi ensenyen. Després també nens que a partir dels escacs de l'escola s'apunten al club d'escacs de Montcada. Vull dir que per tots els sentits pensem que és un projecte molt positiu per l'escola. El ajedrez enseña a pensar y además desarrolla muchísimos valores muy apropiados para los niños. En una sociedad como la actual, donde vivimos tan aceleradamente que a veces no tenemos tiempo ni para pensar, si además todo esto está respaldado por estudios científicos realizados en muchos países a lo largo de un siglo, pues evidentemente el ajedrez y la escuela deben ir de la mano, porque es una herramienta pedagógica magnífica. La sucesión de la idea de escacs i escola penso que és necessària, perquè ve implícit un treball que ens ajudarà a nosaltres amb els nostres alumnes. Ens ajudarà a potenciar habilitats que nosaltres les necessitem perquè ell faci el seu aprenentatge. Per tant, sí o sí, escola, escacs. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes.
A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. Ahir Sabadell volem sumar. Inclou-te. Ahir Sabadell. Al segon reportatge d'avui visitarem amb els alumnes de tercer del Jaume Viladoms Transports Urbans de Sabadell, una de les empreses més emblemàtiques de la ciutat. L'activitat s'inicia a l'aula, on s'explica als alumnes què podran observar durant el matí. L'activitat que avui fem avui, doncs anirem a veure les cotxeres dels autobusos, d'acord? L'autobús que agafarem, línia 8. Solament podem agafar aquesta línia, perquè és la que ens porta fins on es troben les cotxeres, que estan al passeig Comerç. I treballarem durant el matí aquest full que us donem. Per això necessitem portar-nos un llapis. Posteriorment, tot el grup es dirigeix a la parada més propera per agafar l'autobús i anar a la seu. Molt atents! Pujarem per quina porta? Per la de davant. Amb aquest viatge, els alumnes aprenen a distingir i utilitzar els elements bàsics per poder anar en autobús. Gràcies a aquesta activitat, nosaltres podem apropar-nos als nens i nenes de la ciutat perquè coneguin el transport públic, un transport com a un servei de ciutadania. També perquè coneguin les maneres de moure'ns, de desplaçar-nos, i també els diferents tipus de mobilitat que hi ha i l'impacte que tenen sobre la ciutat. I llavors es fa un trajecte en línia d'autobús regular. Van a una parada, la parada que tenen més propera a l'escola, i agafen l'autobús. Hi ha nens que no hi han anat mai, o potser hi ha nens que van acompanyats, però d'aquí poc ells hauran d'anar sols i hauran de ser autònoms. I per aprendre a ser autònom els donem unes bases com ens hem de comportar o què hem de fer quan anem amb autobús. Uns hàbits, un comportament, unes pautes. Vas en l'autobús, que t'has d'esperar, que has de cedir el lloc i el respecte entre tots nosaltres, tant amb ells com amb les persones que hi ha a l'autobús. Abans d'entrar a la seu, els nens i nenes del Jaume Viladoms realitzen una feina d'observació de l'entorn. Quan hem anat fins a la parada, hi havia molt trànsit al carrer? No gaire. En aquesta, els alumnes analitzen diferents paràmetres com el trànsit que hi ha, l'amplada de les parades, la quantitat de soroll o la contaminació de l'aire. Què és la contaminació atmosfèrica? Què és? La contaminació de l'atmosfera. Gràcies a la realització d'aquesta feina, els joves se n'adonen dels beneficis del transport públic, que és, en definitiva, un dels objectius de l'activitat. Primer hem fet un utilitzador sonòmetre per saber el so ambiental que teníem, el polímetre per saber la quantitat de partícules en suspensió, després hem utilitzat les cintes mètriques per mesurar la marquesina i la vorera. El que fan és un anàlisi dels comportaments també i de les actituds de les persones que es mouen, les persones usuàries dels transports públics, i també el que es fa és mirar doncs, els avantatges i els inconvenients d'utilitzar un o altre mitjà de transport. El que s'intenta és que cada vegada deixem més el cotxe a casa i que utilitzem mitjans per moure'ns per la ciutat que no contaminin, com per exemple són anar a peu, en bicicleta, transport públic. Que això ells ho entenen molt bé. O sigui, els nens cada vegada més ens diuen que la ciutat està contaminada. Ells ho consideren així, que per tant s'ha d'intentar utilitzar altres mitjans de transport que no siguin el cotxe. Ara hi ha molts nens que estan més conscienciats i
s'ha passat potser més a agafar el transport públic. Potser també és que econòmicament surt bastant millor de preu. Llavors la gent, ara comencem a mirar-nos una miqueta més aquestes coses. I suposo que el que es va fent doncs, a nivell de la societat també s'ha d'anar notant. La visita a la seu de la TUS ajuda els alumnes a conèixer diferents feines que s'han de realitzar per tal que el transport públic funcioni correctament. Un vehicle, per dir-ho d'una manera, necessita un cuidado, necessita que algú el renti, que necessita que el cuidin de dins, per dir-ho d'una manera, necessita que el portin cap aquí, cap allà, que vull dir que a vegades les coses ens pensem que ens venen donades sense fer res i darrere hi ha una sèrie de persones que treballen perquè aquest transport urbà funcioni cada dia. Els nens i nenes gaudeixen molt d'una visita dinàmica i divertida, on poden veure com es fa el manteniment d'un autobús i la seva neteja. El que més els crida l'atenció als nanos és veure com es renta un autobús. La veritat és que és l'activitat que més satisfacció els dona. A part d'això, doncs, també veu un autobús per sota, que a vegades en el taller hi ha la possibilitat de veure-ho. I anem amb un autobús, que és l'autobús més antic que tenim a Sabadell, que és el número 4, i així es veu una miqueta la diferència del transport urbà, com ha anat evolucionant en la nostra ciutat. I per acabar ens ensenya com hem d'utilitzar l'autobús. La sortida per conèixer la TUS està emmarcada dins del programa Ciutat i Escola de Sabadell. Amb aquesta visita, els alumnes coneixen el principal transport públic de la seva ciutat i com funciona, alhora que amplien els seus coneixements com a ciutadans. Tot el programa Ciutat i Escola, que fa molt temps que funciona a Sabadell, penso que és molt important, que és una manera que s'intenta fer tot tipus d'activitats per apropar el nen més a la seva ciutat, perquè moltes vegades ens trobem, potser en certes escoles que no, però en moltes escoles que els nens no surten del seu barri. I poder que aquest nen vagi a conèixer una altra part de la ciutat o un altre àmbit de la ciutat és molt important. Treballant coses de Sabadell els fem més partícips de la seva ciutat i poden tenir una miqueta més de respecte i d'informació de cara al que estem aquí a Sabadell i que Sabadell doncs, té unes particularitats i unes coses per estimar que potser no té altres. I altres que no estan tan bé, que si ens en conscienciem tots, doncs potser podem arribar a canviar-les una miqueta. I hem fet un treball, sobretot, per aprendre com hem d'anar amb autobús, que és la part, diríem, més important. L'objectiu, penso que és aprendre a ser ciutadans autònoms i que ells, quan siguin grans, sàpiguen anar amb autobús. En el darrer reportatge del programa d'avui, visitem l'escola Els Aigüerols, una de les 5 escoles públiques de Santa Perpètua de Mogoda. L'escola és de recent creació i actualment compta amb cursos escolars fins a tercer de primària. A les classes dels Aigüerols es fomenten molt les relacions humanes entre els nens i nenes per a desenvolupar el seu projecte educatiu. L'escola té 10 principis educatius, 5 basats en el que són les relacions humanes. Creiem molt important el que són les relacions al dia a dia de l'escola i també tenim unes franges horàries en les quals es potencia moltíssim aquestes relacions. I després doncs, uns altres 5 que serien aspectes metodològics de l'escola. Nosaltres a l'escola intentem treballar d'una manera globalitzada, que vol dir que no separem els aprenentatges per àrees, sinó que fem tots els continguts sobre la mateixa temàtica. No hi ha una assignatura de matemàtiques, una assignatura de llengua, una assignatura de dibuix, sinó que a partir de del mateix centre d'interès o del mateix projecte que treballem en aquell moment es desenvolupen totes les àrees de l'aprenentatge. Nosaltres som una guia, pots plantejar el tema, però tot el que surt a partir d'aquest tema és de les necessitats dels nens. Llavors es respecten tant els seus interessos com els ritmes individuals que tenen cadascun. Vinga, va, comencem, bon dia. A veure si heu d'explicar moltes coses. Una de les activitats que caracteritzen a l'escola Els Aigüerols es produeix al començament del dia. El projecte Bon Dia consisteix en que tots els nens i nenes tinguin un primer moment de trobada entre tots els companys de la seva classe. El Bon Dia és a l'inici de la classe, quan fem la rotllana, que els nens expliquen alguna experiència que els hi hagi passat aquell matí o a la tarda anterior, que ho vulguin compartir amb els companys.
A part, que també es pot explicar el que anem a fer durant aquell dia, ens organitzem la feina que durem a terme al llarg del dia, o si han portat informació sobre el projecte de la classe, també l'expliquen. El matí ens ajuda, doncs, primer a situar-nos, no? Estem tots junts a l'escola, arribem de la mateixa manera que si tu arribes de la feina potser et trobaries a la màquina del cafè amb tots els companys, no? I els diries, ei, bon dia, què tal, com aneu? O en una redacció us trobaríeu tots en una taula i començaríeu a determinar quines coses faríeu en un dia, doncs a nosaltres la Rotllana ens ajuda a això. Arribem tots, ens asseiem junts i, no? Si algú té alguna, ens diem bon dia, què tal, si algú té alguna cosa a explicar, la meva mare està embarassada, m'ha caigut una dent, ahir vaig anar amb el cotxe i vaig picar amb el cotxe del davant, qualsevol cosa que algú consideri important és el moment de dir-la al matí, no? Ens diem bon dia i aleshores a partir d'aquí ens estructurem el dia. Què farem avui? Doncs avui començarem fent això, farem allò, farem allò. Aquesta estructura de Rotllana és molt recurrent a l'hora de començar les activitats també, perquè per exemple quan tornem del pati tornem a la Rotllana, expliquem què és el que farem i a partir d'aquí tothom es posa a funcionar ja. Podem agafar el material que vulguem i manipular com vulguem, però què és el que volem treballar? Amb els dits. Amb els dits, eh? El treball dels dits i una mica de concentració també. En el desenvolupament del projecte educatiu dels Aigüerols també trobem l'organització dels ambients. L'objectiu d'organitzar aquests espais és que els nens i nenes experimentin amb els materials que el mestre proporciona. D'aquesta manera es generen nous aprenentatges a totes les matèries curriculars. Fem els espais d'investigació. En aquests espais es barregen alumnes de diferents nivells. I en aquests espais d'investigació també es contempla doncs, tant el medi natural o social, matemàtiques, però ho fem d'una forma globalitzada. Aleshores el que fem és que cada espai té una temàtica determinada i a partir d'aquí nosaltres proporcionem uns materials, a partir d'aquests materials els nens experimenten i han acabat la sessió, tornem a la Rotllana tots junts, que és de la manera que comencem l'espai també, i aleshores cadascú verbalitza quines coses ha experimentat o què ha après a partir d'aquell material. Clar, l'espai tu tens un objectiu marcat d'aquest espai, però el món dels nens és molt ampli, llavors pot ser molt dispers el que ells comencen a descobrir el que tu els estàs marcant. I sembla que no, però tenen tanta amplitud, manipulen, conversen, interactuen, que quan és el moment de la conversa final han descobrit moltes coses noves. I clar, no hi ha res marcat, no heu de fer això. Són ells qui es disposen a fer les seves activitats, els seus descobertes, el material que necessitaran i què necessiten en aquell moment. Considerem doncs, que hi ha diferents maneres doncs, de resoldre les coses, no hi ha una manera única. El que passa és que aquesta manera de resoldre les coses s'ha d'explicar, s'ha de justificar. I per tant, la part doncs, de pensament divergent que nosaltres diem, el pensament creatiu, el pensament crític, doncs, fa doncs, que lògicament sigui doncs, molt més ric. No? Els mestres dels Aigüerols treballen de forma decidida la relació entre les famílies dels nens i nenes i el centre educatiu. Els pares dels més petits deixen els seus fills a la porta de la mateixa classe, el que ajuda a estrènyer els llaços entre el mestre i la família. D'aquesta manera es crea un clima de confiança entre tota la comunitat educativa. Necessites una actitud doncs, d'obertura, de confiança, de creure el que realment fas, pensar que escola som tots, que les famílies són companys, som, a veure, com et diria, juguem amb el mateix equip. I és molt important doncs, que ens escoltem i obrir els braços. Els pares entren cada dia a l'escola per portar els nens i també per recollir-los. Llavors, això permet que el mestre sempre estigui en comunicació amb els pares, que és molt positiu perquè es pot comentar l'evolució del nen cada dia si és necessari. És a dir, a vegades no cal comentar tot, no? Però sí que portar una mica el seguiment. A més, això també estableix vincles que fa que la família col·labori amb els mestres. I els mestres també intentem entendre les famílies. Ens definim com una escola activa, com una escola integradora, amb la participació de les famílies, i intentem doncs, que totes les coses que entren en el nostre entorn i que estan al nostre abast formin part de les eines d'aprenentatge. Els pares i mares de l'escola valoren molt positivament l'esforç que fa l'escola per mantenir aquest lligam i en tot moment es senten part activa de l'educació dels seus fills i filles.
Tota la feina que es realitza repercuteix de forma molt positiva en l'educació dels nens i nenes dels Aigüerols. A mi, de les coses que més m'agraden és que aprenen per si mateixos, és a dir, no hi ha un llibre, no hi ha un material preparat que han d'anar seguint, sinó que en funció dels interessos que tenen els nens, que és de la manera que més aprenen, van adquirint coneixements, i tot molt vinculat a través del joc, que trobo que és una forma fantàstica d'aprendre, no? Si tu estàs passant bé, és molt més fàcil aprendre. Me gusta que las escuelas sean escuelas vivas, creativas, que no tengan miedo, que afronten nuevos retos, y eso al final se ve en la manera en que se establecen las relaciones. Realment nosaltres tenim el porta a porta cada dia. Nosaltres pugem a classe, els recollim a classe, tenim una conversa diària amb el profe, pares, del que ha passat durant tot el dia a l'escola. Treballs que fan les classes, ens conviden els pares perquè els nostres fills ens ho expliquin, venim com de públic i ells ens expliquen doncs, el projecte que han treballat, etc. Llavors venim molt sovint i coneixem molt la realitat de l'escola i llavors no hi ha un tall entre escola i família, sinó que hi ha com un vincle. Porque todos formamos parte del engranaje de la comunidad educativa. Los valores que tiene la escuela permite que los padres, madres o abuelos, ¿no? O un tío, puedan ofrecer también cosas que tienen y utilizarlo dentro de la escuela. És bàsica que una bona relació entre família i escola, això repercuteix en els resultats escolars dels nanos. Vull dir, està comprovat una família que sigui compromesa, que hi hagi una bona comunicació, que hi hagi un respecte al mestre, que veiem que és molt important. Nosaltres diem, som una comunitat educativa d'aprenentatge, però ha d'haver un treball, vull dir, els mestres són els professionals de l'ensenyament, però els pares també. Mentre hi hagi aquest respecte, el nen això capta i et diria doncs, que sí que es nota. Ens acomiadem de l'escola als Aigüerols, coneixent un nou interessant projecte educatiu i com els pares i mares dels alumnes treballen conjuntament amb els mestres. Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius a la nostra comarca, aquí, al Canal Terrassa Vallès.